ha passat el Nadal, però Barcelona no s'atura i continua oferint propostes a mida de tothom i per a tots els gustos. Aquest cap de setmana els animals són els protagonistes i prenen els carrers, perquè arriben els Tres Tombs de Sant Andreu. Aquesta celebració té més d'un segle i mig de tradició arreu de Catalunya i està molt arrelada a la pagesia catalana. Les carrosses i els genets recorreran els carrers de Sant Andreu fins a la plaça d'Orfila, on tothom s'hi pot apropar per tal que els seus animals domèstics siguin beneïts. La desfilada de bandes de música, cavalls i carruatges continuarà pels carrers del districte fins a les 3 de la tarda. Una de les esglésies més maques de la ciutat, Santa Maria del Mar, és aquest any el punt de partida del seguici de les basíliques de la Barcelona Antiga. La comitiva anirà des de la Basílica de Santa Maria del Mar fins a la de Santa Maria del Pi. En aquest moment tindrà lloc el punt culminant de la diada amb el ball a quatre dels gegants grossos, el rei Salomó i la reina de Saba, l'Elisenda i en Mustafà. Si sou amants de l'esport i de la natura i voleu gaudir d'unes bones vistes de la ciutat, no us perdeu la nocturna del castell. Hi ha dos recorreguts per triar, un de 10 quilòmetres i un altre de 14, tots dos amb desnivells pronunciats pels voltants del castell de Torre Baró. Com que és de nit, és imprescindible portar una llanterna frontal i els més solidaris poden deixar un quilo de menjar en recollir el dorsal. No us adormiu perquè les inscripcions són limitades. Els més petits de la família també tenen l'oportunitat de gaudir del temps lliure amb una programació cultural ben variada. L'entitat Viu al Teatre ha preparat diverses propostes que s'allargaran durant aquest mes de gener. Flic Flac Teatre presenta Rínxols d'Or, una història que explica l'amistat entre una nena i tres ossos que viuen al bosc. I en el marc del cicle Babies, el Centre de Cultura Contemporània ha programat un espectacle farcit d'emocions i de simbolismes amb el nom de 30 elefants sota un paraigua. No deixeu que el fred us faci quedar a casa i sortiu al carrer, perquè com veieu hi ha moltes coses per fer. Que tingueu un molt bon cap de setmana!